Bona tarda, tingui. Com et dius? Jordi. Jordi Jara, per servir-lo. Molt bé. Veig que aquí hi ha un instrumental mèdic, sé, perquè m'ho han explicat gent de l'Exèrcit de l'Ebre, doncs que heu fet col·leccioneu, perquè sou metge també, no? Sí, personalment sí. Personalment m'agrada la història de la Guerra Civil, sempre m'ha agradat. Sí. I es junten dues aficions. Per la meva professió, perquè ja soc metge. No? Sí. I el fet d'agradar amb la història de la Guerra Civil, llegir llibres i tal, i anar replegant alguna cosa, etc. també he anat buscant de recuperar material mèdic quirúrgic antic que es feia servir en aquella època. Molt bé. Hi ha molt que és posterior, però que és exactament igual que es feia servir llavors, perquè n'hi ha inclús actual, sí. El disseny i el d'allò és el mateix, que no ha variat, l'únic que varia són els materials i els tipus. No? Doncs l'afició és doble, a veure, m'agrada la cirurgia per una banda, m'agrada la història de la Guerra Civil per altra, i tot i que agafis material que té a veure amb la Guerra Civil, no només bèl·lic, clar, sinó també una mica per donar a veure o ensenyar els altres tipus de situacions que hi havia, perquè amb la guerra tothom pensa en els morts, per exemple, però pensa en els ferits, que era una vida molt més dura que el mort, perquè el mort se li acabava allí. A veure, això és fred i allò, i ja està. Sí. El mort se li acabava allí pel ferit, havia passat unes penúries terribles, no? Per les famílies, vale. Però el ferit l'havia de passar ell, no? I llavors una mica dius, hosti, quins medis tenien, o què és el que feien i tal, i una mica és el que vols ensenyar, no? De què es disposava o què hi havia. I et vols posar una mica en situació d'aquella gent i dir, hòstia, quin tipus de cirurgia feien. La medicina durant la Guerra Civil va evolucionar bastant, potser, no? El sempre... tema del que eren, no sé si traumatismes o amputacions... Sí, sí, amb el tema, sobretot per evitar. Per evitar. El mètode Trueta, que és correcte. Normalment conegut, tot i que va ser invenció d'un altre. Sí, van ser dos previs, el segon era el doctor Orr, amb dues erres, i Trueta va ser qui ho va aplicar aquí, realment. I a partir d'aquí va quedar el nom, la mètode Trueta, que ho feia ell. Això va evitar, doncs, amb ferides obertes, amb fractures obertes, que moltes vegades acaben en gangrena i amb amputació, doncs amb el mètode Trueta pogués salvar l'extremitat. També es van fer aquí les primeres transfusions de sang. Va ser el doctor Norman Bethune, que va venir del Canadà, que després se'n va anar a la guerra russo-japonesa, que també va ser sobre el 36-37, i allí té inclús una estàtua commemorativa en honor amb ell, perquè esclar, aquí es coneixia la transfusió de braç a braç. Això es feia amb una xeringa, jo no l'he portat, que la tinc, d'un braç d'allò amb una aixeta i passava cap al braç de l'altre. Sí. I ell, amb el seu sistema de furgonetes donades per voluntariats, va aconseguir portar la sang citratada, diluïda, perquè no es coagulés, i poder-la transfondre pacients que necessitaven sang. No? Això van ser uns avanços terribles. Clar. I, per desgràcia, com a totes les guerres, les grans tècniques i les grans d'això han aparegut, per desgràcia, sempre amb les guerres, en aquest sentit. Evidentment, molta gent per experimentar i moltes vegades mesures extremes, moltes coses es provaven per primera vegada i es va veure que allà valien, i avui en dia, doncs, clar, ja van sentar la base científica, per dir-ho d'alguna manera. Clar. Però, per desgràcia, evidentment, perquè hem vist molta gent, ne viu molt ara, perquè se'n van fer grandíssims avanços. Amb totes les guerres, no parlo només de la guerra. Sí, sí. Però el que nosaltres fa, evidentment sí, perquè doncs, va ser i... un gran canvi. Els sanitaris, potser per això mateix, arribaven a ser objectiu militar? Vull dir, es buscava els hospitals o es respectava els hospitals? S'acostumava a respectar. I si llegeixes literatura, tant d'un bàndol com de l'altre, normalment el metge fa un jurament hipocràtic, el jurament hipocràtic a l'acabar la carrera, ja jura, des de temps d'Hipòcrates, això que ve, l'estic parlant, de que, evidentment, no actuarà per fer mal a ningú, no? I que tractarà tothom, exactament de memòria, independentment de raça, religió, sexe, ideal, idea, política, del que vulguis. Entens? Llavors, el metge, un ferit és un ferit, i una persona és una persona. I hi havia hospitals nacionals i hospitals del Gèrcit República, on es tractaven presoners mútuament d'altres. No. Sí que hi havia casos aïllats, evidentment, perquè hi havia ferits i s'avançava i feia nosa, doncs els remataven. Però bueno, d'actes d'aquest tipus així, n'hi ha hagut en totes les guerres, perquè sempre s'hi haurà. Però no efectuades pas per personal mèdic. El personal mèdic estava completament entregat als pacients, fossin del bando que fossin. Si era un presoner, evidentment també el tractaven bé. Què em pots ensenyar, una miqueta, el que tens muntat per aquí? És una miqueta, bueno, ja està una mica escampat, perquè també sí. la gent ho va mirant i ho va tocant i tal, i principalment el que es feia era cirurgia de traumatismes sí. i d'extremitats, llavors hi ha material traumàtic. Està una miqueta barrejat, no? Des de serres per amputar, evidentment, que amputacions se n'havien de fer. Sí. I aquestes eines, les cisalles i les gúbies, que tot això era per... se feia servir doncs, per regularitzar els ossos i tal, o el retractor. Això per què eren aquestes eines? Això era... aquesta eina és per un cop tallat tota perdona, la carn. Perdona, que em canviaré sí. de costat, que s'agafarà millor. Diguem.
un cop has tallat, si has d'amputar una cama, per exemple, sí, i has tallat tota la carn i ja trobes l'os, llavors, amb això, es posa un os per aquí, val, i l'ajudant, el que fa, és això, així, estirar per amunt tota la carn, ah, perquè l'os s'ha de tallar sempre més amunt. Després la carn se retrau, no surti l'os. Ja. Això l'ajudant es tira amunt i amb la serra, serra l'os. Després ja deixes caure i ja està. Va. Forat per la tíbia i el peroné, sí, o pel cúbit i el radis, l'amputació ho posaré de ben. Si és més amunt que n'hi ha un sol, doncs el forat. Sistemes d'anestèsia, llavors... Sistemes d'anestèsia, quan hi havia, en aquella època existien dos tipus. Perquè, clar, amb cloroform, sí, i amb beta. Cloroform. S'utilitzava la mascareta de cloroform, que és una mascareta que s'obria i en la que es col·locava una gassa, que per aquí molt millor allà. Sí, empapada. Es posava la gassa aquí. Sí. I llavors això, ah, quan tenies el malalt posat aquí, amb això se li posava damunt de la boca, no? Clar. Llavors s'anava tirant amb gotes, s'anava empapant, ell anava respirant i inhalant, fins que es dormia, i bueno, havies d'anar vigilant que dormigués però que no deixés de respirar. Clar. Llavors, quan es començava a despertar, clar, i tornava a fotre una altra vegada, i anant tirant. Això el cloroform. Llavors ja va inventar l'aparell d'un Bredan, que és aquest, porta el nom de l'inventor, que això ja era èter, èter sulfúric. Llavors aquí ja tenia una vàlvula de regulació d'entrada d'èter. Val. I això el que s'agafava, evidentment, això és una mascareta que anava posada així. Sí. I això ho aguantava l'anestesista, amb les mans així. A la cara. Sí, a la cara del pacient. Val. Que si ho veiéssim així, fent-ho jo, sí, sí, si diguéssim, ho veuria així, i les seves mans, que m'aguanten aquí, i volen dir-ho, perquè res. Mm. Aquests són els dos sistemes principals, òbviament. Si s'acabava l'anestèsia, doncs està allí dintre el tocadiscos, la gramola, perquè sonés la música i els altres no sentiguessin els crits. Però normalment cridaven més que la gramola, ja, ja, això està clar. I si no hi havia anestèsia, no hi havia. Ah. Llavors, cirurgia abdominal, doncs que hi ha un tipus de pinçadia que és per cirurgia abdominal, perquè tiros a l'abdomen, tiros a la panxa i tot això, doncs molt freqüents. Clar. Però són diferents tipus de clams per clampar budells, per si els has de tallar, després tornar-los a empalmar. Aquests no són diferents tipus. Bé, està tot, sí, sí, una mica barrejat, perquè això és el gabinet d'amputació. L'amputació ara hauria d'anar junt amb la de l'amputació i tal. Això és un separador abdominal, per exemple. Això el talla a la panxa, sí, això es posa a dintre i crac, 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 crac. Per poder treballar. Llavors pots treballar tranquil·lament. Bé, ja. El poder ajudant encara, amb aquesta, pots separar i estirar cap dalt. Estirar cap baix. Sí. Llavors queda un espai on pots treballar. Traumatologia també, que dèiem que una extremitat que no s'hagués d'amputar no s'amputava, però si hi havia una fractura llavors es posaven claus. Això són claus, que es diuen endomedulars. Aquests claus s'entraven, feien tall, forat a l'os, amb la barrina allà, podien foradar, posar el clau, i llavors hi ha diferents tipus de claus. Per diferents tipus de fractures, diferents tipus d'ossos. Llavors, bueno, amb el martell, patapam, patapam, i que entrava el clau fins a l'os, ja no seguia per dintre l'os, clac, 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 fins que agafava els dos trossos d'os, el clau entrava per dins, sí, i li feia de fiador o de guia, saps? Perquè se tornés a soldar. I llavors soldava sobre aquesta guia que podia passar per dins. I llavors això sempre es quedava dins del cos o...? Sí, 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 això ja, ja era permanent. Sí. I a veure, avui en dia encara s'utilitza aquest tipus de clavat en el medular que es diu, que és per dins l'os, i... Bueno, clar, sí. Has de fer una amputació de cama, per exemple, amb un pacient, fer una radiografia abans, que no portin clau d'aquests, perquè quan siguis amb la serra, hòstia, te trobaràs amb el clau, que va ser per dins l'os. I personalment m'ha passat un cop. Per això t'ho dic. Llavors fan la radiografia abans, i si hi ha el clau, primer traiem el clau i després ja... Ja farem el que hem de fer. I després ja trobarem el lloc. Procedem a l'amputació. Molt bé. El més són separadors, etc. I pinçaries de diferent tipus. No és alguna idea, doncs, de dentista, no? Per arrencar algun queixal... Ah, mal. Que d'aquestes d'allà. Sí, perquè altra cosa també, doncs, bueno, clar, hi havia ferides al cap, que aquestes, depèn del tipus de ferida, afectaven d'una manera o d'una altra, una mica era la sort del pacient,
tot i que cirurgia craneal algú es feia, perquè eren pacients que eren, diguem, evacuats a hospitals més de darrera guarda, sí. El que no es feia era cirurgia toràcica, llavors encara. Llavors un tir al tòrax sí que era mortal de necessitat, a no ser que fos un tir en sedal, que deien, que era un tiro que travessava net. Ah, val. Que passava. Ja. Travessava, no t'enganxava una costella i sí. Passava, no? Aquesta persona, tot i que fos ferit de tòrax, podia viure. Si no, si agafés una costella o d'allò i tal, i llavors ja es feien estelles, es rentava el pulmó, era una persona que aquest soldat no tirava tant. Ja. Ara, el que tenia la sort de dir, hòstia, una herida en sedal, que deien en sedal... Sí, sí, neta. Perquè va, va, sí. A més passa i passa cremant, passa cauteritzant, perquè va rojo viu. Va. Llavors passa i crema. Escolta'm, si no ha tocat res important, deix una, un trajecte cremat i se'n s'acord. No passa res. Principalment això, cirurgia abdominal, la craneal, sobretot extremitats i abdominal. Aquest tipus d'hospital que ara estem parlant, que diríem, no és un posto de sanitat. Posto de sanitat eren venes, cures, quatre desinfectants i ja està. Passa que després d'aquí, ara parlant de la batalla de l'Ebre, doncs, passaríem a cap a la Bisbal de Falset, que es va habilitar a la Cova Hospital, exacte, de Santa Llúcia, on allí sí que hi havia quiròfans, amb el doctor Reginald Saxton, que va vindre de Londres, amb la, infermera. La Patients d'Arton, infermera. Per això hi ha uns llibres molt... Sí, he estat allà. Sí, de l'Àngela Jackson, que ho expliquen perfectament. Sí. O els trens, quiròfan, dins que hi havia el túnel de Marçà, els Guiamets, baix, correcte. Que podien sortir fora, però si hi havia un bombardeig o el que sigui, es podien posar dins. Aquests trens van ser habilitats per bons quiròfan per poder operar. Allí la gent, la que es moria, els trens, t'ho explico perquè hi ha un home de Tivissa que estava en un bàsic i va caure una bomba davant i el van fer-hi molt greu. El van prendre amb un tren d'aquestos i mai més la família l'ha pogut localitzar, mai més. Els enterraven allí per allà prop o on se morien? S'ha dit de tot. De tot. S'ha dit de tot, perquè inclús llegint i tot això i tal, sí. Llegeixes de tot. Ja. Dius, esclar, els enterraven allí, evidentment, si... La majoria va. Dius, sí, sí, perquè, esclar, a veure, aquell tren... Era un tren, entre cometes, estàtic. Sí, sí, dins els túnels. Estava allí, sí. Per tindre el quiròfan allí, per tindre el material allí, ja està. No era pas de transport, no? Llavors, els d'allí... Sí que molts els evacuaven de malalts. Crec que molts no devien morir allí tampoc, perquè molts els evacuaven d'allí, després cap a l'Hospital de Sang de Cambrils, però a la casa Sant Josepes, que està venint de Tarragona, entrant a Cambrils, els germans de la Salla. Sí, que hi ha un edifici allí. Sí, l'Hospital de Sang. Qui d'allí era portat allí, evidentment, doncs no moria. I qui moria normalment és que ja no arribava ni a l'hospital, o sigui, moria al posto de sanitat, al posto de socorro, o durant el trajecte. Mm. Si arribava en vida al tren, ja era un gran què. Llavors era més difícil que morís, perquè si és un pacient que no tenia opció pel tipus de ferida que tenia, doncs aquest, evidentment, ja no l'evacuaven, tenia preferència un altre. Clar. Perquè també prioritzaven. El que pogués tirar endavant, el que no. Exacte. Hi havia uns papers que eren les targetes de classificació de les ferides. Una rèplica. És la fitxa mèdica de Vanguardia, on s'hi posava el nom, etcètera, el soldat, el lloc on ha estat ferit, si podia anar caminant, si havia d'anar assentat, o havia d'anar amb camilla. Sí. I tot això, a veure, inclús per malalties, no? Si tenia alguna malaltia que es podia encomanar o que sigui, no? I que d'això, xas, penjava la camisa i quedava clarament classificat. Clar. Llavors, a la part de darrere, havies de posar allí on hi havia les ferides, no? Els tiros, on havia afectat el d'allò. Amb això es classificava, llavors, evidentment, marxava qui tenia que marxar, sí, qui tenia que marxar primer i qui marxar segon, sobre la marxa. Molt bé. Doncs, el de més, mira, clar, una mica de despatxet d'allò i una mica de taula quirúrgica per fer... Les cures, sí, que convingués. Intervenció, exacte, d'urgència, per salvar la vida i després, doncs tirar. D'acord. Molt bé, doncs, Jordi. Bàsicament. Gràcies. De res, ha estat un plaer, faltaria més. Salut.